Audio Jungle. Vostès no són el germà Domènec. No recordava que avui era el dia del plaer. Benvinguts, estem encantats de tenir-los aquí. És fantàstic, tot un plaer. Bé, no sé si saben la sort que tenen d'entrar on han entrat. Això són les cambres del prior d'aquest claustre, de la comunitat de Santa Maria d'Ègara. I per tant, jo sóc el prior. No saben què és un prior, oi? Bé, ja els explicaré. Explicar, per cert, és aquest exercici en el que jo dic la veritat i vostès l'escolten i s'ho creuen. Molt bé. Si això està clar, comencem. Un prior és algú que mana molt. Molt. Vull dir, en una comunitat eclesiàstica, com som nosaltres els agustins, doncs hi ha l'abat, que mana molt, molt, i quan l'abat no hi és, com ara, mana el prior. I per tant, ara, mano jo. I molt. Bé, i va, ja que hi som, us explicaré com és que hem arribat fins aquí. En què es basa la comunitat on esteu venint avui de visita? Fa cosa de 200 anys, 150, cap allà 900 i pico. Després de Crist, quan molt amablement havíeu fet fora tots els sarraïns. Bé, fer fora, eh? Des de Sant Ruf de la Provença, d'on som originàriament, vam dir, allà, prop de Barcelona hi ha un riu, el Besòs, un poble, Sant Adrià del Besòs, platja... és maco, anem-hi. Muntem una comunitat, s'estarà bé, soleta... I sí, vam venir. Mireu si ens van anar bé, mireu si fem bé allò de ser servents de Déu, que cada cop teníem més feligresos i més nobles ens demanàvem que els hi diguéssim misses. I al final, el bisbe de Barcelona, Ramon Guillem, es va enfadar. Deia que li preníem feligresos, que li preníem gent, que ja no tenia tants ingressos, que no li demanaven misses. I en una disputa amistosa, perquè som gent de bé, no volíem mal a ningú, vam decidir per què vam voler nosaltres, eh? Per què vam voler nosaltres. Marxar de Barcelona, marxar de la platja, i venir aquí, a Ègara. Molt maco. Sense platja. Però estem molt contents. I jo tinc el privilegi de ser el prior, el primer prior de Santa Maria d'Ebre. Bernat Arnau, per segur. I he vist que alguns de vostès es miraven aquests pergamins que tinc aquí, a les meves taules, que guardo sota clau en aquests armaris. I és que en aquests pergamins podem saber, podem mantenir un registre de totes les tasques que ens deveu, si heu pagat les dècimes o no, si aquell comte o aquell duc ha pagat la missa que vam haver de dir per la seva viuda. Tot això ho tenim aquí. I així, no ens oblidem. I no és només això. En altres pergamins podem llegir la història del passat, saber què va passar. Fa 800 anys, què va passar amb els romans? Què va passar amb els sarraïns abans que arribessin nosaltres? I gràcies al que escrivim, els que en sabem, perquè vosaltres no en sabeu, què hi podem fer? Gràcies al que escrivim nosaltres, en el futur sabran què està passant ara. I ho sabran bé perquè nosaltres només escrivim la veritat. Només la veritat. I per últim, una cosa que els afecta una mica. Posem que d'aquí 900 anys
els vostres fills i els fills i els fills i els fills dels vostres fills van a buscar un advocat o un notari i li diuen, mira, que és que jo porto molts anys treballant en aquesta terra, que l'havia treballat el meu avi, que l'havia treballat el meu besavi, que hi hem deixat sang, suor, llàgrimes. Les volem per nosaltres. Aquest advocat o notari podrà consultar aquests documents, aquests pergamins, i els dirà, això està molt bé, però és que aquestes terres, segons el que diu aquí, que és la veritat, no són vostres, ni dels vostres avis, ni dels vostres besavis, sinó que pertanyen als fills dels fills dels fills dels fills dels nobles que hi ha ara, que no van fer res, no han fet res ni foran. Justícia, no? Fantàstic. I és gràcies a nosaltres. Bé, ara si em disculpen, continuarem les meves labors. I vostès poden anar marxant. I si veuen el germà Domènec, per aquí, digui-li que vingui, que el necessito. Ah! I no toquin res. Eh? Ah, anem. Me'n caso, no? Ai, bé. Primer em presentaré. Em dic Francesca. Sóc la dona de Joan Puig. El notari de Terrassa, per si no ho sabien. Eh? Mirin, jo ja els he dit que em tregui tots aquests llibrots d'aquí a casa. Que estic farta de rates i cuques. Però esclar, em diu que d'aquests llibrots en traiem molts diners. I clar, jo, com a dona de casa, he d'aguantar. O sigui que vinga, mon amic. Ai, vinga, feina. Un secret entre nosaltres, eh? Si els castells de Terrassa o el Consell de la Vila ho sabés, se'ls quedarien. I s'acabarien els notaris. Bé, els delits dels notaris, millor dit. Manolit! Està la història de tots vosaltres, de tots vosaltres, ho sento. Ui, Manolit, que confós! Oh, vine cap aquí. Et donem de menjar, et comprem els vestits. Home, et comprem un llit per descansar. Fins i tot et deixo rentar els calçons del meu marit. Home, tracta bé aquests protocols si no vols que traguem alguna d'aquestes coses, eh? Home, que ens ha costat una picotada enquadernar els instruments d'aquest any. Oi, mira, una va de bona fe. Agafa un aprenent, Se li ensenya tot el que està apuntat en el contracte d'aprenentatge. I mirin quina recompensa en traiem. Un batlet, poca solta, brut, mal girbat. Si no fos per la bona lletra que fa i per la paga que ens passa a la seva família... Vinga, Manolic, home, que encara has de recaptar els capítols matrimonials del Pi de la Serra. I si no ho fem ràpid, se n'aniran al notari de Sant Cugat, eh? Home, i ens hem d'enterar de la història d'aquesta parella. M'estava preguntant una cosa. Per què carregar tots aquests documents per 352 graons per portar-los a la Torre del Palau? A veure, Manolic, de què està feta la Torre del Palau? De pedra. Val. I de què està feta a casa nostra i les de tot el veïnat? De fusta. Val. I què li passa a la fusta que no li passa a la pedra? Doncs que flota. Ui, que es crema tros de ruc! Portem tots aquests documents a la torre del palau perquè hi ha menys possibilitat de que es cremin. Si els deixéssim aquí, tu jo crec que ja els haguessis cremat un parell de vegades. Aleshores, per què no els portem a les esglésies de Sant Pere, a la Col·legiata o al castell de Vallpradis? Així no els hauríem de pujar per unes escales tan mal girbades. Ai, però que no t'ho ha explicat bé el meu marit. No. A veure, la torre del palau pertany a la castlania. Pertany a la castlania. Saben? Els barons de Terrassa, els senyors que tenen diners. Manolic? Ah, sí, la castlania. Els que tenen el domini útil i el domini directe. Molt bé, Manolic. Doncs a veure, quin era el domini directe? El que va otorgar el rei fa molts anys. Molt bé. I el domini útil? El que dona dret a anomenar els notaris i a posseir els documents notarials. Molt bé. Però abans no era així? Ah, no. No. El domini directe pertanyia a la castlania i el domini útil als notaris. Durant gairebé 300 anys el domini útil restava a les mans de qui treballava. Sí. Els notaris nomenaven els seus successors. I des de llavors, els notaris, tenim a la plaça de la Vila la casa.
l'oficina, a l'arxiu. Però esclar, ara aquí ja no hi quedem. I per això demanem que ens deixin portar aquests documents a la Torre del Palau. Ho has entès bé? Sí, els portem a la Torre del Palau perquè no es cremin. Vale, sí, doncs sí, molt bé, deixem-ho estar. Molt bé. Posa't aquí a escriure que encara has de redactar l'acte del Consell de la Forana. I això és molt interessant, eh? A veure què ens entenem. I saps què? Mira, els acompanyaré, eh? Vinguin amb mi, perquè és clar, tenim molta feina, aquest bailet ha de redactar l'acte del Consell. I fàcil, fàcil, sí, fàcil. Sí, sí, me ha salido, porque claro, ahora que estamos, pues, en un kef que de arriba Fran nos está viendo, pues podemos medir la cara, pero bueno, no lo digáis. Bueno, perdonen por desorden, ¿eh? Estamos aquí a la Hospital Sanitario de Terrassa, o sea, Centro Sanitario de Terrassa, lo que conocemos como el Torres. No, lo conocen ustedes, ¿eh? Un poco liado porque ahora mismo estamos haciendo el cambio de papeles. Han descubierto que esto de la tuberculosis se cura y claro, pues ahora tengo todo el papeleo aquí. Me han dejado dormir todo el papeleo. Pero entre nuestros archivos, aquí en el hospital hemos tenido hasta más de 38.000 o más de 39.000 pacientes. Buenas tardes, señor civil. Buenas tardes, hermanos superiores. Te siento la hermana superiora de las Carmelitas, María Socorro. Buenas tardes a todos. Son una entidad esencial para este hospital. Hicimos una vez un convenio y gracias a ellas lo estiraron perfectamente. Son esenciales para nosotros. Se encargan de velar por los enfermos, de mimarlos, de estar con ellas en su última voluntad si fuera necesario. Bien, lo hacen todo. Lo hacen ¿qué más? ¿Qué más? Especifique nuestra faena. Todo lo que se hace en un hospital, estar con los enfermos, curarlos. Mire, señor civil, precisamente venía a transmitirle unas cuantas quejas de las hermanas. Bueno, sí, esto no se preocupe. Usted hace una acta y yo se lo juro que lo miraremos. Siempre la misma acta, pero no hay mejora. Bueno, no hay mejora porque ahora, como puede ver usted, estamos un poco liados. Y no se preocupe que yo, cuando tenga esto solucionado, me archivaré su documento. Precisamente ahora es el momento para hablar. Pues usted dirá. Falta personal subalterno. Hacemos tareas de celadores. Sí, sí. De camilleros. Sí. Faenas que no nos tocan. Bueno, ya se sabe que en estos tiempos que corren con la crisis, uno tiene que aprender a hacer de todo. La crisis, ahora la crisis, la crisis. Siempre la misma excusa. Pues yo se lo juro, miro, le prometo que cuando tenga la solución la llamo y se lo miramos. ¿Cuando ustedes tenga la solución? ¿Cuándo sí, sí, será? Sí. Ahora mismo, ahora mismo. Ahora mismo. O sea, ahora mismo. Mira, pues, ¿ya me está solucionando ahora los temas ahora mismo? Si yo soy eficiente en lo que quiera. Hablemos del grave deterioro de las instalaciones. Eso, hablemos, mira cómo lo tienen todo puesto. Es que no puede ser, ¿eh? No, señor Kirill, no hablo de desorden, hablo de deterioro. Ah, bueno. No tenemos ni agua caliente. Bueno, tampoco es tan esencial, ¿no? Dale, el agua caliente. Porque en un hospital no es esencial el agua caliente. Bueno, sí que es esencial, pero el otro día llamé y dije que lo vendían a arreglar, ¿no? Pero ¿el otro día? El otro después día. ¿Después de hace un año que estamos en agua caliente? Bueno, no me fijé exactamente el día que llamé, pero yo llamé. Llamar, llamé. Arreglé lo del agua caliente. Después, otro tema. El tema de que no cierren el hospital de noche. Ah, no, podemos. Solo tenemos una llave en la que tengo que quedar yo. Así mire, qué no casualidad, y claro, usted se tiene que ir pronto. Pronto, tengo los niños en casa, ya se sabe, ¿no? Entonces, cuando los enfermos que no están enfermos, porque ahora esto de la tuberculosis se cura, claro que se van a Terrassa, se emborrachan, ¿y quién los aguanta? A usted no, que se va pronto, ¿no? ¿Cómo que se van a Terrassa a emborracharse? Hombre, ¿cómo le digo? Pues si no hace falta, si aquí tenemos bar, aquí en el hospital tenemos bar, señor supermercado. Civil, ni aquí ni en Terrassa. Los pacientes no se pueden emborrachar. No, no. No, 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 no. Mire, que me llamen, no se preocupe. Usted coge a la hermana veladora y le dice: llame al señor civil Iglesias. Y yo, con mucho gusto, contestaré al teléfono y diré: sí, soy la hermana superiora María Socorro. Pues si no es usted, soy la hermana veladora. Sería un placer llamarle. Ah, claro, es un placer. Yo ahora mismo le doy el teléfono y no se preocupe. Pero la centralita está cerrada de noche. Sí. De hecho, mire, otra queja. Bueno, porque teníamos que empezar a cerrar las instalaciones poco a poco y empezamos por la centralita, como mire, no se usa. Mire, casualidad, ¿no? Como no se usa de noche, no es importante. Hombre. Aquí tiene la carta de mi dimisión. No puede irse, no puede irse, lo siento, no puede irse. Cuando hablemos de las condiciones, volveremos. Buenas tardes, señor civil. Pues váyase, anda que la necesito. Mire, aquí tengo lleno de papeles donde llamar con gente que conozco de primera mano que me pueden venir a ayudar. Usted no se preocupe. A ver, ¿y a quién llamamos?
Mira, empezaré, hermano, llamando a las hermanas de Zaragoza, que aquí siempre estoy con la gente. Seguro que las llamo. Mire, esa pareja ya porque ha hablado con ellas ya. Con ellas. Sé que le gusta poco trabajar, así que le diré la respuesta. Han dicho que las vocaciones religiosas han disminuido y que no le pueden ayudar en su problema. Pues llamaré a Granada, o Colegio Auxiliar de Enfermeras de Granada, que me ayude. ¿Se piensa que no me he comunicado con ellos? Mira, su respuesta ha sido que harán extendible nuestra propuesta. ¿Pero usted me ha llamado? ¿Por qué a mí? Suerte que estaba cerrada la centralita, ¿eh? Porque, de noche claro, está cerrada de día, ¿no? A ver, ¡ah! En Zaragoza, en el jefe administrativo de Honduras. Éramos niños, íbamos colega juntos al colegio. Oh, estás en buena gente. Seguro que le llamo y me dice, sí, señor Vivir, yo tengo... Sí, señor Vivir. ¿Sabe qué me dijo? Qué suerte que tenía las espadas ganas. Un animoso espíritu para solucionar sus problemas, que él no le iba a ayudar. Veo que ha llamado todo el mundo, ¿no? Lo dudaba. A ver, ¿y si llamo a Madrid? Aquí, a Madrid. ¿Dudaba que había llamado a Madrid? En Zaragoza ha llamado... Somos buenas amigas en Zaragoza. Palencia. Por supuesto. Córdoba. Córdoba. No ha llamado a Córdoba, ¿no? A las hermanas franciscanas de Jesús de Nazaret. ¡Qué mal me sabe! ¡Oh! No sé cómo decírselo, pero muchas gracias por haber venido. Gracias. Ahora mismo le parece que llevan 25 personas. ¿25? O 30, las que quieran. ¿Le entregan 5 o 6? Ah, no. Si con 5 o 6 tiene suficiente para todo el hospital, ¿cómo que... sabe, señor Vivir? No, tiene que ser 25, porque si no, no somos gente, no puedo cuidar de los enfermos, lo siento, pero... Pero, señor Vivir, si nos juntara, seríamos 25. Ah. Pero entonces deberíamos hablar de nuestras condiciones. Claro. Por ejemplo, si es cierto el turno de noche, con los borrachos, pues ustedes no tendrían problema. Me va entendiendo, pero no podemos hablar aquí. Las paredes escuchan. Vosotros sois las paredes, no sé si me entiendo, ¿no? Por favor, muchas gracias por haber venido, ¿eh? Gracias, gracias. Tengo un poco de problemilla, tengo un poco de trabajo. Si son tan amables de... Señor, ¿quién es el que le dicto? ¡De irse! ¡Gracias! ¿Quién es el que le dicto? Sí, no se preocupe. Mira, ahora mismo pondré... ¡Apunte! ¡El hospital de Honduras! Sí, las hermanas carmelitas del hospital del Tórax. No, las hermanas carmelitas. Con José Civil Iglesias Parra. Las hermanas carmelitas. Las hermanas carmelitas. Bueno, pero yo también me he cuidado. Señor Civil. Las Civil. Hermanas carmelitas, perdonad, es que... No están dispuestas. No están dispuestas. Aunque si fuera posible. No están dispuestas. A trabajar. A trabajar, cosa que yo... Suposo que deu ser l'última que em porto les teles, no? No. Algú porta teles per aquí? Res. Passi, passi, que veurà el piset, home. Ja està muntada. Estic somiant. Mola de Déu, senyor. No s'ho veu mai, això. Bueno, si no cal per aquí, es poden arribar per aquí, també. Vinga, va. Farem unes cops, eh? Vinga. Som tots? Que porta teles, vostè? Te porta teles. No, gràcies. Ningú porta teles, eh? Què hem vingut a fer, doncs, amics? Passar els canets, no? Ah, sí! Ah, sí! Que no ho sé, home! Jo em diuen que sí, no ho sé. Bueno, em presentaré, doncs. Em dic Madrona. Com se queda? Coneixen algú que es digui Madrona? Sí. No em diguin! La primera! Sí o no? Sí. Nens! No m'havia passat mai això! Jo pensava que era l'única. Ja estic en depressió. Bé, què farem? Doncs això, em dic Madrona. I treballo al condicionament tercer. Suposo que alguns de vostès saben què és, però potser els més joves i més petits, doncs, potser no tenen gaire idea. El condicionament tercer era un edifici, d'acord, en el que ens arribaven les teles. Ens arribàvem un munt de teles aquí a Terrassa, això de la indústria tèxtil, tot ens va portar, bueno, a l'auge, eh? I ens va arribar un primer de tot cedres. Que les cedres, d'on hi ha que veure? Suposo que vostès deuen tenir moltes cedres a casa, no? Sí, ho veig, tenen cara de tenir cedres, eh? Ara es fan els tímids, que... Total, que ens passàvem cedres. Arribàvem i nosaltres els fèiem una anàlisi. Analitzàvem la qualitat, el fil, el pes, la humitat, tot perquè després, a l'hora de vendre's, no hi haguessin xatxullos. Perquè si no, a vegades una cosa passava més que l'altra i la pela és la pela, eh? I com sé catalana, jo. I posàvem aquí imparcialitat. Què ens passava? Vam començar a tenir una feinada, que no s'acabava això. A part d'arribar-nos cedres, ens van arribar llanes. Aquí van arribar moltes llanes, ens arribàvem amb els trens, amb la Renfe, perquè estàvem allà al carrer del Mort, i ens arribàvem amb els trens perfectament.
Ens arribaven 20 llanes i 20 llanes. I la llana vam trobar que tenia un problema. Humitat. Agafava molta humitat. I què passa quan una llana té humitat? Pesa. Molt bé. Ai, que llestos. Pesa. Clar, aquí teníem un gran problema, perquè quan una passava més que una altra, el preu variava molt. I com que no volíem que hi haguessin aquestes diferències, el que fèiem era assecar-los. Els posàvem dintre d'unes màquines, que eren com unes grans calderes, i fèiem procés fins que se'ls treia tota la humitat i quedava ben seca. I una vegada estava seca, doncs els fèiem l'anàlisi i llavors ho apuntàvem tot per aquí, tu. Per aquest nivell que tenim aquí, vinga, i vinga, tots els clients, bueno, una feinada que teníem, no parava, no parava. El 1906, mirin que els dic, érem el primer edifici de tot Espanya. Era important, Terrassa, tu, que ho havia de dir. El primer d'Espanya. I l'edifici se'ns va quedar petit. Teníem tanta feina que laboratori, magatzem, va tots els treballadors, no hi cabien. I vam anar, i li vam dir, senyor Montcorill, conegut per tots també, amic de tota la vida. Montcorill, per què no fas un edifici una mica més gran? El necessitem, perquè aquí no hi cabem. Total, que ens ho va fer. I després ens va fer l'edifici el 22 de juliol, que també el teníem a prop del tren. Així ens anava perfecte de transport. Ens arribava, analitzàvem i quines teles havíem de marxar amb tren, tornàvem a marxar amb tren. Vull dir que ho teníem estupendo. I, per cert, si no han vingut aquí a portar-me teles, perquè veig que ningú ho porta, ens han vingut a contractar, oi? No, tampoc. Nens, què fem, doncs? És que vam tenir molta importància i vam haver de fer una pel·lícula i tot, un anunci d'aquests, com els que surten ara els aparatges aquests tontos que tenim a casa. Anàvem a fires, salons, per promocionar-nos. Els ensenyaré un... Nen, que em pots posar el play que diuen aquí? Preta'm el botonet, això em sé com va. Ah, molt bé, Sato, gràcies. De res. Ja, ja. Atenció, que té traduïda. Cinemateca Nacional 300. Atenció. Acondicionamento Terrassense. Català. Ho dic molt aquí, tot. Terrassense, perquè veies la categoria. Ara veuran les sales aquestes, les calderes que treien la humitat. Eren molt grans i n'hi havia moltes perquè tenien molta feina. Veuen? Aquí era on posàvem la llana i se'ls hi treia tota la humitat i ens quedava ben seca. I llavors ja podríem fer el procés de l'anàlisi. El jefe, que no podria ser la contrària, mala llet que tenia. I si s'hi fixen, som dones les que treballem a la jefe, o no? Moltes filles d'obrers que necessitaven portar els diners a casa, perquè els fills dels tècnics no els hi feia cap. I les meves companyes, quan ja el teníem tot analitzat, doncs vinc a empaquetar i ja podia marxar. I ara esperin-se que surto jo, quan dir, nena, tu que ets guapa, posa a dir. Aquesta surt jo, se'm veu bé, eh? Hosti, la nena, posa't allà, la filla, que se't veurà molt bé. Com que tot no m'hi vaig posar. Jo serà una obligatòria. Pots, ben, provetes, ho analitzàvem tot i tot apuntat. En Josep Muntanya. Quan va arribar vaig dir, nena, nena, que fruta, ja t'has fet. Però no. Perquè el segon dia jo em vaig enterar que jo cobrava 30 pessetes i ell 50. Indignant. Crec que passa una mica mateix, però ara li diu, bueno, posa les seves dones. O sigui que té tela. Però bé, i aquí van dir, fes veure que fas alguna cosa, ja que t'estem gravant, deu la pel·lícula, i passa pàgines, com a mínim, que diguis, que era una mica tímida, vaig dir, va, que xuparàs càmera. I vinga, cap aquí, cap allà. Bé, la cosa se'ns en va anar a la vida, i al final vam tenir una feina impressionant. Però també cal dir que has vist que l'any ha sortit un fin, oi? Categoria, no? Fin al final, m'encanta. També és que cal dir que amb la Primera Guerra Mundial vam tenir una mica de treballar. Se'n va acabar una mica la feina i aquestes coses. Però bé, què hi farem? Per cert, això és que m'indica que m'arriben les teles. Les teles que no m'importen vostès. O sigui, que si em van sortint, em fan el favor amb aquest... Mira, amb aquest mòbil. M'acompanyes? Sí, i si em trobes algú que em porta teles, doncs m'ho avises. Aquestes hores ja t'estan a això, però no passa res, amb il·lusió.
Així que jo vaig enviar un correu a tots els arxius explicant la meva investigació i em van contestar els d'aquí, aquests, els d'aquest arxiu, els primers. I em van dir, tenim el fons de l'hòstia d'Artra. Sí? T'interessa? M'interessa. Vaig venir aquí amb un somriure, unes ganes, una il·lusió. Vaig anar fins allà, on estan els arxivers. I vaig dir, bon dia, soc la Marta, la noia que volia consultar el fons de l'hòstia d'Artra. Em van dir, tal qual, eh? Aquí tens el catàleg. Quan t'ho miris, em dius alguna cosa. Però, home, que jo vinc amb il·lusió, no em podeu fer això? No va ser. M'ho vaig mirar i als 10 minuts vaig tornar allà i li vaig dir, no entenc res. Jo és que només podia llegir cartes i algunes borrades. Va portar fins aquí i ara sí, amb un somriure, em va dir, és el primer cop que vens de l'arxiu. Sí, és el primer cop que vinc a l'arxiu perquè t'he dit que no ho entenc. Però no passa res. Farem una cosa, t'explicaré com funciona això així ràpid perquè ho entenguis. Tenim la fitxa de fons on descrivim el fons de forma general. Després tenim l'inventari on escrivim grups de fons i per últim el catàleg, on descrivim tots els documents. I a mi per què em serveix el catàleg si no l'entenc? Me'l vaig quedar mirant uns 2 minuts, a veure si entenia que no ho entenia, i em va dir, però et donaré el quadre de classificació, el nom maco, que és el document que nosaltres, els arxivers, fem perquè els usuaris com tu puguin entendre la lògica del fons. Vaig arribar a 2 conclusions. La primera, que si m'hagués donat el quadre de fons d'abans, ens hauríem estalviat temps i penúries i ridículs i... calmar-me. I la segona, i més important, que mai m'havien dit d'una forma tan clara i directa, tonta, a la meva cara. Però amb un somriure li vaig donar les gràcies i li vaig començar a demanar papers i les cartes de Mercè Rodoreda, Joan Oliver, o un grec, no sé què penses, no? Un vent per vilans. Ah, aquest també, vinga a demanar, vinga a demanar. I ara no ho veieu així, però tot això estava ple de cases, ple de carpetes, ple de papers. Aquest senyor escrivia moltes cartes. Però bé, el senyor Agustí Bartra va néixer a Barcelona, a l'any 1908. Als 10 anys va venir al Vallès Occidental, a Sabadell, no a Terrassa. Després dels 20 va tornar a Barcelona i als 25-28 va començar a escriure. Però no és fins que esclata la Guerra Civil, que es va posar a escriure de veritat i va col·laborar amb revistes i va començar a publicar. Clar, quan va acabar la guerra, el pobre es va haver d'exiliar a França, als camps de refugiats. Però va estar uns pocs mesos perquè el van rescatar i el van portar un xató allà a França, de refugi d'intel·lectuals espanyols, on va conèixer l'Anna Murià, la seva dona. Us vull llegir la primera carta que m'envia. Bueno, que es conservi aquí. Anna meva. No ho he fet mai, això d'escriure't, i em sembla que no ho fa bé. T'estimo. És que és molt cuqui, és molt maco, és tan tendre. Ja m'agradaria a mi, ja. Però bé, quan ja estaven gentets, als pocs mesos, tots dos van anar a la República Dominicana. Després a Cuba. I després a Mèxic. I ja es van establir i van tenir 2 fills. Però no us penseu que l'Agustí Bartra es va per aquí, no, no, mentre l'Anna es quedava a Mèxic, ell va anar als Estats Units fins a 3 cops. El primer cop, 2 anys que es va estar allà, col·laborant amb una fundació, fent classes a una universitat. I ja per últim, va acabar, als anys 70, va dir, Anna, tornem a Catalunya. Però abans, fem un viatge per Europa. Algú ràpid, 2 mesos, per França, Bèlgica, Itàlia i Grècia. Com faríem nosaltres ara, eh? Segur. Aquest home va viure molt bé i jo acabaré treballant, fregint, patates al McDonald's. Però no passa res, ho faré amb molta alegria com el que he fet venir fins aquí. Quin rotllo més avorrit us estic explicant. És que com no hi ha ningú aquí, no parlo amb ningú i com ve algú m'emociono i no paro. Disculpeu-me, no us molesto més. Continueu amb els fantasmes i poltergeist. Perquè això, abans, era una funerària. Però això no, no? Que estic molt guai. I aquests tots mig grillats aquí, tancats, que no us deixen sortir, perquè imagineu-vos això per mig de Terrassa, és que la gent se'ls miraria. Jo, ho sé. No us molesto més, eh? Disculpeu-me. Que vagi bé.
segle XV, tot era religiós. Una processó, un sermó, ciris per aquí, ciris per allà... I un ball al final del segle XV, un ball en què només podies ballar amb una persona. Si ballaves amb més d'una persona, tancaven. Jo i la dona anem cada diumenge allà a les sardanes. Ja no podríem haver fet aquella època. Ens tancarien i nosaltres només podíem ballar allà una miqueta, però bé. Això, segle XV. I ara em direu un segle, què ha passat? El segle XV, religió, i el segle XXI, religió no gaire. Què ha passat? No ho sabeu. Segle XVI, va venir una orquestra. Ui! Segle XVII, una popla. Segle XVIII, unes comèdies. Però tot seguia sent el mateix. Tot seguia sent el mateix. I ara, la gran pregunta, com es fa la festa major? Qui m'ho sap dir? No? No? Ara ens entrem en els impostos i no ens n'adonem. En aquella època hi havia moltes maneres. La primera, sortejava coses, la gent pagava i a part si podies pagar la seguretat, podies pagar una cosa o altra. Segona manera, el que era el meu rebesari, llevador de taules. Algú sap qui és, el llevador de taules? Oi, no sabeu res, eh? Els salats de poc, tranquils. El llevador de taules, era una persona que anava allà després de dinar, quan estàs amb la panxa plena, tan tranquil·la a casa, a demanar. I clar, em venia a demanar diners per la festa major, que la gent no li podia dir que no. I així es pagava. Però ara l'hem de... Altra mètode per demanar diners. Que molts joves, que esteu aquí, per exemple, segur que també no l'heu confrontat, aquest mètode. Anaven amb un barril, casa per casa, i demanaven vi. Demanaven vi, feien una pila de vi, i després no venien per festa major. Ja sabeu d'on ve el botelló, tu. I ara parlem un moment darrere. Però tornem al fet. Què va passar? Què va passar? Estic dient que religió, ara, comèdia, ara... Què va fer que la festa major canviés? Doncs, tot va passar el 1850. I mira, jo vull... Jo no espio, primer ho deixo clar. Però vull remenar la brossa que he trobat una nota de premsa. Una nota de premsa que ara no vull per explicar-vos això. I ja us dic que cada vegada més curves com el castellà. Grandes son los preparativos que se están haciendo para celebrar este año con gran pompa y lucimiento la fiesta mayor de la rica y laboriosa Villa de Terrassa. Sí, sí, ha dit rica y laboriosa. Cambia las cosas, ¿eh? Había además magníficas funciones religiosas. Això no cambia. Varios bailes particulares por cinco distintas sociedades de jóvenes conocidos bajo diferentes denominaciones, a las cuales asistirán las orquestas de más nombradía de Valles y algunas de Barcelona. Ahora venen de fuera. Belperales, Belledurne, en aquella época venía la orquesta de Barcelona. En dichos días se estrenará la nueva comparsa de Llanos y la plaza mayor de la villa estará adornada y profusamente iluminada, habiendo en la misma baile público. Ha cambiado la cosa. Estava allà religión, religión, i ara aquí és un... Bueno, hi ha moltes coses, molts canvis. Jo no vull anar a fer una altra habitació, però us deixo amb un personatge que jo us dic, prepareu-vos, prepareu-vos. Aquest home va canviar la festa major. Un moment. Mireu-me bé.
No, nena, que sóc de Vic. Però si dic que sóc de Vic, no em contracta millor. Jo vaig dir que truia, parlo en francès, i així només veig el meu, saps? Tornant al francès, jo vaig canviar la festa major i vaig portar de Barcelona els gegants que havien allà, els gegants vells. Vaig dir jo, vaig portar focs d'artifici, els nans, els diables, orquestra, jocs de boquet,